aquestes portes al món internacional m'han obert portes aquí a casa, no? Que és el que, doncs, un dels, el bagatge més important que em puc emportar del tema Barça, que gràcies a ell he crescut a nivell professional i desitjo encara, amb més constància i esforç, doncs seguir creixent.